Durant tot aquest cap de setmana es celebra el Dia Internacional de l'Arqueologia i des del CEM volem aprofitar per presentar-vos en 3 capítols diversos aspectes sobre el passat, el present i el futur d'aquest important jaciment de Santa Margarida. El seu estat ara, és clar, és molt diferent del que presentarà dintre d'unes setmanes, moment en el qual comencin les campanyes arqueològiques. Aleshores, totes aquestes herbes i brutícia desapareixeran per donar lloc a tombes, sitges i estructures que plaguen el territori. L'edifici que podem veure ara és propi del segle XII, moment en el qual es constituí com a parròquia del priorat de Sant Genís de Rocafort, fundat el 1042 i que avui encara podem veure sobre el turó homònim. No obstant, sabem que Santa Margarida compta amb antecedents previs i podem documentar restes i estructures pròpies del segle V o VI. Al seu voltant es va desenvolupar una necròpolis densament poblada que va tindre continuïtat durant els segles posteriors. D'aquest moment també són pròpies algunes estructures encara pendents d'excavació. Ja entrat al segle XI, part de l'entorn i de la necròpoli de Santa Margarida van ser ocupat per cases entorn la Sagrera. D'aquest període es documenten alguns murs i sobretot nombroses sitges que servien per emmagatzemar el gra. No obstant, amb l'església romànica, part de l'entorn es va tornar a modificar i aquestes restes varen quedar soterrades. Tot i així, es pot documentar continuïtat habitacional al part oest fins ben bé al segle XVI. Serà en aquest precís moment, al segle XVI, quan l'església tornarà a modificar-se per refer-la dels terratrèmols que la van enderrocar parcialment al segle XV. També és ara quan documentem part de l'actual masia com a seu de la rectoria. Al segle XIX, l'església esdevindrà ja ermita de Martorell, fins que el 1835, rere la desamortització, es convertirà en propietat privada. Des de 1967 esdevindrà propietat municipal i ja des del 1972, juntament amb la col·laboració de l'Ajuntament de Martorell, el Centre d'Estudis Martorellencs s'ocuparà de la seva recuperació, recerca i divulgació.